Bon dia. Hola. Hola, Gisela, Mateo. Bon dia. Hola, Kim Sánchez. Bon dia. Vale, per donar primer el govern. I després, quan ja donem nosaltres, li vaig a donar dos. Molt bé. I l'últim? Molt bé. Plural? Els pares. Aquí només afegim simplement la S, per fer el plural, que és el que han fet a molts. La mare. La Mare. Evidentment, al fer el femení canviem. Seria una rima que sí, seria aquesta igual que aquesta. Aquí diem que és una rima, per exemple, que si acaba amb una rima A o S, aquesta seria una rima A. Ja tindríem un tros del poema. I així es podríem anar fent rodolins i aniríem fent més. Parce que on commence le verbe écrit. Oui? Alors, je vous donne le papier. Vous pouvez le regarder, mais vous ne pouvez pas commencer encore. Vous commencerez après mes explications. Noche del sábado, 2 de abril de 2005. Endavant. Mira. 1, Som-hi, Jordi. 2, Vale. 4. 1. Poc a poc, Jordi. No, yo también puedo ir. Vale. Uncle Harry to Annie and Leo. Yeah, from Uncle Harry to Annie and Leo. So, what's inside this box? What's inside this box? What's this? Do you know what's this, Vinny? Resultat final. El deus llançar, no, suposo? Tu creus que repon... Se sent ja grava? Me callo. Una unitat i 23 centèsimes. Fixeu-vos bé, s'ho fan bé. Núria, no vol dir que Què creieu? Està bé? Una unitat i 23 centèsimes. Qui diu que sí? És apretar i ja està. I després el que pots fer és fer així. L'únic que no és ser. La
que jogues amb els ulls. Tic-tac, que jogues amb els ulls. Tic-tac, i amb l'Scooby-Doo. Aquí no. Les coses que cal fer per ser bons cavallers, i a veure qui se n'en recorda bé, I l'Ariadna. si no després ho traurem, tots els menús. Després, mireu que xulo, aquí teniu el dibuix de les lliteres. Juguem amb les mans, juguem amb les mans, amb l'Scooby-Doo. Juguem amb els peus. Juguem amb els peus, amb l'Scooby-Doo. Hola, bon dia! Què hi ha? Digues. Què hi ha per dinar? Avui, sopa, escalopa, encià i poma. A veure, què hi ha? A veure si ho recordáis. Sopa. Molt bé, molt bé. Acià. Sí, més. Escalopa i poma. Molt bé. Molt bé. Adéu. Poma, Raül, tu, deixa-li fer el Raül. Poma. Molt bé, tu. After lunch, we go home. Okay, very good. And then we go home Have dinner. and have dinner. What time do you have dinner? 9:30. 9:30? 8? 9. 9? What more? 8. 9 normally? Okay. I m'agrada venir a la classe. I m'agraden totes les assignatures menys mèdic, català i castellà. Marca Barantera que sigui amb els llavis, vale? Barcelona, estem d'acord?
Que fem 10, 20 i 15 segons, no? I tal. Sapiguem que si estem a Granada podem anar a Jaén, ¿vale? Granada s'ha iniciat la nevada. Vinga, la Jane, què va fer la Jane amb tot el que va portar? Un conillet. Doncs mira, el posem aquí, amb el cartellet que hem fet. Això, que com és el títol de l'activitat, al costat del títol de l'activitat, és el cicle al qual va dirigida l'activitat. Per tant, si ens fixem en la primera de totes que diu entrena't a llegir. Per quin cicle valdrà? 6, 7,